treure les primeres impressions d'aquest primer gran finisher de la mitja volta. Han sortit a 9:15 del matí des d'aquí i han fet un total de 43 quilòmetres per aquesta zona estamaca de Collserola. Endavant, Biel. 43. Aquí hi ha el guanyador de la primera edició de la mitja volta de Collserola. Carles, comenta'ns una mica com ha anat la cursa. Molt bé, m'ha agradat molt perquè... Qui ha fet segon? Normalment no entreno per aquí. Tenies un Ronaldo com era Roberto Eras que debutava en aquesta modalitat. Com ha anat? T'has escapat des del principi o un adjunt? Sí, m'he escapat, he fet un adjunt, se m'ha adjunt fins a un quilòmetre 20 i pico. Després m'ha avançat una mica, però ja no he trobat, he anat al meu ritme i fins ara que per sorpresa m'han dit que anava primer. Doncs moltes felicitats i a disfrutar d'aquesta arribada maca que has fet amb el Brasil. Moltes gràcies. Doncs enhorabona a Carles Sánchez, el guanyador de la mitja volta a Collserola.